Benvingudes i benvinguts a un blog ple d'activitats i de notícies relacionades amb les nostres activitats. Un blog amb entrevistes i amb tips o consells. Avui quedeu-vos fins al final perquè desvetllarem qui és el guanyador o guanyadora del sorteig de la setmana passada. Benvingudes i benvinguts al blog del Consell. El passat dissabte es va portar a terme la segona jornada de la Lliga Skate BCN, una iniciativa del CEP, de la Fundació del Consell i de la plataforma Si Planxava. La següent jornada se celebrarà al Skatepark de Vall d'Hebron aquest diumenge. Me siento un poco nerviosa, pero como he practicado, pues siento que me va a salir las cosas. Cada día hacer nuevos trucos y como ganarme a mí misma y también patinar con los demás. Es un deporte que si a la gente le gusta, pues te hace disfrutar y te lo pasas bien. Un skate, protecciones, el casco. Mi objetivo es disfrutar y ver cómo hay más chicas en las competiciones y que el skate femenino se haga más grande. Bueno, la Liga de Skate BCN es súper importante porque le da a los chicos y las chicas jóvenes de cada distrito la oportunidad de participar en el patín, participar en una prueba, pero además una prueba que lo han montado ellos mismos o compañeros de otros distritos. Son los propios protagonistas de las pruebas y las competiciones, que normalmente vas a una competición, sin más, es algo externo, pero aquí se fomenta que la iniciativa venga desde abajo y sean los propios chavales y las chavalas de los barrios los que montan toda la infraestructura, colaboran con el montaje de las carpas, de la prueba, de los bocatas que se van a repartir luego, de coordinar la pista. Todas las funciones que normalmente hay en un campeonato en la organización lo hacen ellos mismos, con lo cual son unos agentes activos de una propia competición de skate que ya es algo muy chulo de por sí. Pues la Lliga de Skate de Barcelona té un component molt social, sobretot des del tema d'educació, des del CEP i des de diferents organismes de la ciutat, es potencia moltíssim els valors que transmitim als nens. Són el companyerisme, fer un esport saludable i intentar desmitificar una mica la imatge que té l'skate, no?, dintre de la societat. Aquesta és la segona prova, la prova del fòrum, la segona prova de la Lliga de Skate de Barcelona. I res, aquí estem oberts a rebre tothom. Tenim una categoria de principiants per qualsevol persona, si estàs començant a fer l'oli. O sigui, aquí tothom és ben rebut i això no és una competició, això és compartir. El dilluns 13 de maig es portarà a terme la cloenda del Barnambol, un programa del CEP i del Barça per la promoció de l'handbol base a la ciutat de Barcelona. A més, coincidirà amb la jornada a portes obertes d'un entrenament especial del primer equip del Barça, per als nens i nenes que hi vulguin assistir. El pròxim dilluns 13 de maig, el CEP, conjuntament amb la secció d'handbol del Futbol Club Barcelona, organitza la cloenda del programa Barnambol, un projecte per a la promoció d'aquesta disciplina esportiva a la ciutat. Aquesta ha estat la primera edició d'un projecte entre dues entitats amb pes dins el món esportiu, com ho són el Barça i el Consell, que ha apropat l'handbol d'iniciació a centenars d'escolars. En total, el projecte ha acollit la formació de professorat a través de tècnics del Barça, un seguiment setmanal en horari lectiu durant un trimestre a les diferents escoles participants i una trobada lúdica a la Marbella el passat setembre. Ara és el torn d'una cloenda en format trobada al Palau Blaugrana, una matinada on els escolars faran partits de manera rotativa.
enguany s'ha volgut organitzar la cloenda del Barnambol, fent-ho coincidir amb el ja tradicional entrenament de portes obertes del primer equip del Barça. Aquesta serà ja la sisena edició d'un dia màgic per als i les amants de l'handbol. La segona part de l'entrenament serà obert a la participació dels afortunats i les afortunades assistents. Els de Xavi i Pascual, entrenador del primer equip, i padrí del CEP, compartiran pista i jocs amb els nens i nenes. Per tancar la jornada, els jugadors atendran els joves participants, hi haurà entrega d'obsequis i temps per fer-se fotos i demanar autògrafs als professionals de l'handbol. Un cop més, la secció del partit de la setmana és una mostra dels millors equips escolars de la Lliga Regular del CEP. Avui ens centrem en la disciplina del futbol 5. Més enllà dels resultats obtinguts, el millor futbol que juga el CEP és aquell que permet als esportistes escolars gaudir al màxim de la competició, amb els seus companys i companyes, però també amb l'equip rival. Divendres 26 d'abril, el Consell de l'Esport Escolar de Barcelona va acollir un maig espectacular, una demostració d'esforç, de treball en equip i de tècnica entre dos conjunts que van mantenir l'atenció del joc en tot moment. L'escola esportiva Pegaso Viana es va enfrontar a l'associació esportiva Som Valors en un maig de la segona fase de la categoria prealevi mixt. La primera part va servir als equips per mesurar-se l'un a l'altre i va tancar amb poca diferència en el marcador, els de Pegaso amb un gol i els de Som Valors amb dos. A la represa, però, va arribar la pluja d'anotacions per part d'ambdós conjunts, una segona part plena d'ocasions de gol i contraatacs que va mantenir el públic en tensió fins a l'últim minut. La victòria es podia decantar cap a una banda o l'altra i l'empenta d'ambdós equips cada cop era major, però un hat-trick del jugador visitant Arnau Souto va finalitzar el partit amb un 4-5 favorable als de Som Valors. Bueno, ha sigut un partit molt intens, però jo crec que el més just hauria sigut l'empat. L'actitud dels nens, perquè en qualsevol moment hi ha hagut una jugada que un jugador l'ha agafat, però quan t'has de treure la targeta, el jugador m'ha demanat disculpes, l'altre jugador tampoc s'ha queixat, hem assenyalat la falta, però l'actitud dels nens, principalment. No sé, m'ha agradat molt el partit, de debò que he disfrutat molt. Bueno, jo crec que és una miqueta així agridulce, no? Perquè considero que hem fet molt bon partit, llavors a ells també els hi he dit. Però bueno, el futbol això també és, no? O sigui, el factor sort, simplement el fet de fer esport i dedicar i tot el que es treballa, sobretot amb el futbol, considero el tema de cohesió d'equip, treballar en equip, tots els valors que t'emportes, tant dels companys, dels entrenadors, el respecte, o sigui, per mi això és el més important que hi ha i és una cosa que intento també transmetre a ells. Jo amb ells porto un parell d'anys i bueno, els veus al principi i els veus ara i tota l'evolució que han tingut és espectacular, vull dir. Que ha sigut un partidàs per mi i que també l'altre espero guanyar i passar-m'ho tot al màxim bé. També aquest partit, doncs, m'ha ajudat molt a aprendre el treball a l'equip i també saber perdre. Perquè algunes vegades doncs, m'enfado una mica, però igualment m'emporto el partit al cor i això pues, m'agrada molt. Doncs és una bona entrenadora, ens ajuda molt també a fer els passes, paral·leles i que també tenim més possibilitats de fer els gols ja. L'equip de Som Valors es manté a la zona alta de la taula, mentre que Pegaso Viana ocupa la cinquena posició. Però la seva puntuació del semàfor de valors és elevada i pràcticament la mateixa, amb 7 i 7,1 punts respectivament. A la secció de l'entrevista avui parlem amb el Jordi Aliaga, àrbitre de la Federació Catalana de Bàsquet. Ell ens ha volgut explicar la seva experiència com a àrbitre professional, una altra manera de viure l'esport d'èlit. És molt important doncs, el canvi que hi ha hagut a l'hora d'arbitrar si ens anem 50 o 30 anys enrere respecte a l'actualitat, no?
Abans teníem doncs àrbitres potser amb menys qualitats tècniques, però sí que necessitaven un altre tipus de valors o de havien de crear una sèrie de situacions per poder controlar uns partits que moltes vegades hi havia una pressió doncs completament desmesurada, inclús moltes vegades corrien ells mateixos perill, no? Això ha canviat moltíssim. El bàsquet doncs s'ha anat civilitzant i ara l'àrbitre doncs està agafant un paper més especialment en els partits de formació d'educador. Passem amb un rol molt més didàctic i no tan autoritari com el que podia ser uns anys enrere, no? I això per mi és el que significa ser un referent dins el terreny de joc, doncs poder ser capaç de transmetre uns valors, de també poder-se comunicar. Doncs bé, jo vaig començar com a jugador, de fet des dels 6 anys vaig estar jugant a bàsquet, vaig entrar en un club després, el Roser, i dins d'aquest club doncs vaig començar a ajudar amb tasques de com a auxiliar de taula, doncs fent l'acte dels partits, ajudant també amb algun company meu a portar estadística dels equips d'iniciació. Vaig donar el pas de fer el curs d'àrbitre i la primera classe recordo que estava aquí al costat doncs, rebent la primera classe i em van dir doncs, que faltava un àrbitre per dissabte al matí i vaig anar a l'endemà doncs, a xiular el meu primer partit i des de llavors, que això era el 2005, doncs, fins ara i molt content de la decisió presa. A nivell doncs, de poder trobar-te amb els teus amics, de poder-te trobar amb la teva família, doncs és algo que es fa bastant complicat ja des dels inicis. No? Recordo quan tenia 15 anys, que era... Avui sortim aquesta nit i bueno, és que jo no puc perquè demà a les 9 he de xiular un partit. No? Diumenge anem de calçotada? Bueno, tothom va de calçotada i jo no vaig de calçotada. No? I amb tants altres factors doncs és algo que amb el pas dels anys doncs, sí que és una cosa de les que pesa, no? de com a factor negatiu. Després, un altre factor que també es fa complicat, especialment als inicis de l'arbitratge, és el fet d'estar tan sol. El fet d'anar viatjant per diferents ciutats, per diferents països, doncs, vulguis que no et fa conèixer doncs, moltes realitats diferents. A nivell més territorial, doncs, podríem parlar exactament del mateix, perquè al final aquí al Comitè Català som quasi 1.700 persones, entre àrbitres i auxiliars de taula. Estem parlant que ens estem movent amb unes xifres de més de 2.000 partits per setmana. Més enllà d'això, evidentment, doncs, hi ha altres factors. Per exemple, jo quan vaig començar a arbitrar una persona bastant introvertida i bastant tímid, i el fet d'arbitrar doncs, em va donar doncs, una sèrie d'habilitats a l'hora de parlar en públic, a l'hora de també inclús relacionar-me, doncs va ser algo que em va ajudar. Fa uns anys que les granges d'aquí ens varen unir per poder tirar endavant. I sense tu, més de 150 famílies, avui no seríem aquí. Oh, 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 oh. Gràcies a tu de tot cor per ser Gràcies per ser a prop. A casa nostra, llet nostra. Durant el mes de febrer, el més fred de tota la temporada a la ciutat de Barcelona, la Marbella es va sumar a la iniciativa de l'Ajuntament de Barcelona per reduir el consum energètic. Durant tot el mes es va reduir l'ús de l'aigua, de l'electricitat i del gas. Ara, la setmana passada, totes les entitats es van reunir per compartir les experiències.
El joc net no només es troba a peu de pista, a la graderia plena de familiars, amics, pares i mares, també s'ha de mantenir un correcte comportament en tot moment. S'ha de respectar els jugadors, tècnics, tutors de jocs i comitè de valoració. Avui, en la secció de tips, el joc net. I el consell de la setmana és joc net, el comportament esportiu de les famílies. Tal com hem comentat en anteriors tips, l'esport és salut i també transmissor de valors que ajuden els nostres nens i nenes a créixer i a formar-se com a persona. Per als infants, les famílies són un dels referents més importants i, per tant, un model a seguir. Per això, és necessari que ho tinguin present i es responsabilitzin dels seus actes en tot moment. Malauradament, en les competicions esportives, sovint veiem actituds i comportaments de la graderia que són un mal exemple per als nostres infants. A continuació, un seguit de consells per ser el públic que mereixen els vostres fills i filles. 1. Genereu un bon clima a la grada. L'ambient que genera la grada es veu reflectit en l'esperit esportiu de la competició. 2. Respecte a l'equip tècnic, la tutora de joc i el comitè de valoració. Són professionals de l'esport i tenen una tasca de gran responsabilitat i compromís. Respecte a les seves decisions, encara que a vegades no hi estiguis d'acord. 3. Aplaudiu i reconeixeu l'esforç i la implicació de tots i totes les esportistes, independentment dels colors que representin. I 4. Accepteu els resultats. La victòria va més enllà de la puntuació d'una competició. La victòria és el conjunt d'experiències i aprenentatges que fan més esportiva la persona. Teniu un paper clau per impregnar l'esdeveniment d'esportivitat, humilitat i joc net. Un consell de valors per un esport en família. La nostra agenda d'activitats no s'atura mai. A continuació, un seguit d'activitats per encarar la recta final de curs. Pren nota! I fins aquí el programa d'aquesta setmana. Però abans de marxar, lo prometido es deuda, com diuen en castellà. Anem a desvetllar qui és el guanyador o guanyadora del sorteig de la setmana passada de l'esbós del Batman, un esbós realitzat pel Daniel Sampera. Doncs bé, l'afortunat o afortunada és Guissos93. Enhorabona, ens posarem en contacte amb tu. Recordeu que podeu seguir-nos a través de les nostres xarxes socials, Facebook, Twitter o Instagram, o també a un sol clic a través de la nostra app del Consell. Res més, gràcies per acompanyar-nos i fins la pròxima!